Fot-li. Pues ya estamos en directo otra vez. Hola, un bon domingo dia, más. bona nit i bona hora. Què tal? Aquí Willy Rex. Aquí Que faltava la imitació de Justo amb el Molindero. programa, com es deia? Nois vells. Això és com per tallar i tornar a començar, eh? No. Home, no. Que... Pa'lante con todo esto. Naturalitat. Bienvenido a Endavant. otro directo, otro gameplay. Otro gameplay en el que Martí está comiendo como un poseso. Podem comentar com menja el Martí. Sí, L'altre dia estava jo jalant, vull dir que tampoc. Mira com entra. No fer gaire escarni. Bueno, me gustaría ese trozo de pollo. ¡Vuelve! Bona nit. Toma, ¿Qué pasa? Bona nit! Obviamente, hoy Martí va a ser el último en poner sus historias. He acabat, menjo molt ràpid. Ya, no tan buenis, tío. L'últim dia vaig ser jo qui va començar, però tenint en compte que vosaltres dos estàveu parlant tot el dia sobre punk i tal, suposo que el meu serà el més light del dia. Així vale. Que no sé si seria adient que comenci jo un altre cop. O... Si queréis, sí, por el tema de que yo la última vez fui el último, puedo ser el primero hoy. Vale, sí. Los últimos sean los primeros. Proverbios 16:4, ¿no? Te falta ahí el versículo de la Biblia. 16:9. Juan 16:1. No, pero... Por Rey Manillas. Hoy quería traer historia del punk. Es barcelonés, por decirlo de alguna manera, pero... Vas a dir espanyol, eh? Casi, casi. Pero no sería incorrecta. Igual, si hoy esto mola, pues la semana que viene hablaré del rollo este, pero entonces creo que el primer paso para hablar del hardcore es una cosa que ha influenciado mucho en la música extrema actualmente y entonces es lo que iba a traer hoy, que es el D-Beat, y es lo que me habéis dicho, estás muy pesado con el D-Beat, y yo, pues, bueno, pues... 2 tazas. 2 tazas, imbécil. Toma. No, pues, bueno, pues empiezo ya, ¿vale? Y va a ser muy breve, muy corto, no va a tener nada, no tiene nada en comparación con lo que hice la semana pasada. Joder. Expliqueu què No, és. joder, tío, o sea, no, a ver. Yo una historia como la de Polpena, Dani. Ara. No No, Polpena. Has posat el nivell molt alt, tío. Ya, tío, pero bueno, la semana que viene traeré una historia del punk, en plan, me he cagado en el pecho de alguien o alguna mierda. Brutal. Vale. No, hoy quería hablar pues de... Me acaba de venir una idea muy buena. Desarrolla eso ahora. Caga't en el teu jefe, Àlex. No. No? Seguro? Que m'ha vingut una idea molt bona també d'un grup de punk molt mític. Ja parlaré algun dia de Poison Idea. ¡Oh! Vale, ya está. Pensaba que eso era de Gigi Allen. No, pero no voy a interrumpir. Yo deixo aquí, en el aire. Ok, ja sé lo que vas a decir. Jo crec que el meu nivell de coneixement en el punk i el hardcore és el mateix que el reggaeton, saps? Vull dir... Vale. Sí, Hòstia santa. És coneixement zero. Sí, hay un prejuicio muy bestia en el punk que es como todo es la misma mierda. No, lo importante es el contexto, cómo se hizo. Hay mierda fascista, hay mierda anti. Por supuesto. O sea, ¿tú conoces a División 251? División, sí. Bueno, vale. Yo creo que m'ho ensenyar l'Àlex, crec. ¡Oh! Pasamos el charco. ¿Conoces Screwdriver? Hombre, i tant. A mi em sonen. Són britànics, tio. Eran buenos músicos, pero no eran buena gente. ¿Es Black? No. Eran buena gent si ets blanc, saps? Vull dir, Vale, salimos de la broma ya. Vamos a hablar de... ¡Hombre! En visita. ¡Hostia! I love you. Un fenómeno. M'han portat croquetes. Hòstia, també em vull de croquetes. Molt bé, ja tens sopar, tio. T'has currat. Croquetes.core. Croqueta cor. Això ha sigut improvisat, ho sento. Vamos a hablar de una influencia que creció en el punk y el hardcore que se ha extendido en el metal extremo, que es el D-Beat, pero
Es algo que eres un pesado. Bueno, voy a hablar de un grupo que se llama Discharge, ¿vale? Que nació en Inglaterra. En Inglaterra nació el punk, como lo conocemos actualmente, que es como, los putos, yo qué sé, los Sex Pistols o mierdas así, mientras en Estados Unidos estaban los Ramones, o los Ramones, como lo llamen sus mierdas de fans. A ver, Sin actitud. hablo con tacos, ya lo sabes. Tot era molt neutral fins a aquest moment, saps? No, que los Ramones son la puta hostia, de verdad. Pero esos fans son una mierda. No, yo hablo de mierda porque mierda es como decir joder o fuck o shit o una mierda así. Entonces, bueno, estamos hablando de los años 70 y vamos a hablar de una peña que aparte, cuando estaba la rama del punk, que era tupa, sí, me cago en el gobierno, quiero drogarme, Ozzy, por favor, sal de aquí. Y decidió ir un paso más allá, que era como tocar mucho más rápido, mucho más agresivo y cagarse mucho más en todo. Y aquí vino Discharge, que estamos hablando del año 77 en Inglaterra, que hubo una peña que dijo ¡yo la quiero liar muy fuerte! Y entonces nació este rollo. Y este rollo, pues, ha influenciado mucha peña. O sea, no, aquí la gente se ríe, pero desde Metallica, desde Anthrax, desde Monster Voodoo Machine, que, bueno, es que no es que la conocer. Nasum. Machine Head també fan cobrar. Hoy Napalm Death, From the Ashes Rise, muchas bandas del universo se fijó en Discharge y decidió influenciar este rollo de tocar la batería en pan, a su puto rollo. Y bueno, Carpathian Forest. Sí. Pues es que cuando escucháis la batería diréis, hostia, pues es esto. Machine Head también. Bueno, hoy quería traeros lo que es la base del D-Beat, que es como lo que me estáis un poco diciendo. ¿Qué mierda es esta? Pues os voy a traer un grupo de los 70. Que esta merda no os digo así tan rápido, pero quería que escucharais lo que influenció muchas cosas que van a empezar ahora, que nos gustan a todas, que es como el black metal, el metal extremo, etcétera. Pero todo tuvo un principio, y yo considero que los principios de la tralla extrema son Discharge. ¿Vale? Pero porque soy imbécil y hablo así en primera persona. Y este es el link que os quiero pasar. Es una canción de Discharge que se llama New Order. New Order. Sí. ¿Vale? Y como tiene que ser, Martí tiene que dar el 3, 2, 1. Y es una canción de 3 minutos que se acabó. Y quiero que seáis sinceros. Sí, seáis sinceros si creéis que la manera de la batería o la estructura de la canción ha influenciado o no en lo que estamos escuchando hoy en día de metal extremo. Pensad en los años 70 y 80. 78, me cago en la puta. Correcto. ¿Vale? ¿Y existía Spotify, llavors? No existía nada de la mierda. Pero tened en cuenta el año y el rollo que van a hacer. Por favor, ser muy conscientes del año, el contexto, el país, en plan, los Sex Pistols lo petan. ¿Has dit, Dani, la primera? New World Order? Sí. Vale. És que en veritat és com una bufetada amb la polla a la cara dels Sex Pistols, saps? Si Sex Pistols van ser una bufetada amb la polla a la cara de Margaret Thatcher, pues Discharge... De quin any era aquest? Esto es de los 80. Vale, o sigui, espera molt de funk, molt de disco. Sí, correcte. Afro. No ets anant afro, ja. Molt d'afro, espera. Pantalons de pana. De campana. Realmente esta canción es del 2016, pero este rollo, el que vamos a escuchar, bueno, es igual. Darle a play. Va. Veja't, Àlex. Esta wea se va a prender. Concentration camp!
Sobretot la puta cara de la màscara, tio. Voy a comer croquetas. Ya está. ¿Has visto qué rápido? Quin parón tan sec, joder. Ya, pues lo que hay. Molt bé, molt bé. El que passa que estava pensant que el speed metal també és del 70 i és una mica molt similar a això. Igual es una vertiente que creció en muchos estilos al mismo tiempo, no sé. Clar. No nací ahí. No és molt diferent de Venom, això, saps? Clar, Vull dir, per Exacto, això- no estaba en esa movida. No sé, tíos. Pero yo creo que cada vez que escucho más metal extremo encuentro muchos Sí. matices de este rollo. Pero Hi ya ha, está. hi ha un vídeo molt bo, de fet, que segurament o ja has vist o t'interessarà molt, que és el Fenris, el de Dark Throne. Ahí hablando de mi libro. Sí, explicant en una pissarra tota l'evolució del metal. ¡Joder! Quiero comer una croqueta en paz y que me den por culo. ¿Vale? Perdona, què deies, Art? Sí. No, está molestando el Pues gato. sí, el punk és l'inici del black, sí, sí. No. Que no, que és Vete. broma, que ho dic per la croqueta aquesta. Yo creo que hay No, pero influencias sí, de este bastant rollo sí, en joder, eso. Ya está. evidentment. Sí, segur que sí, segur que sí. Joder, ya me Molt- toca. Ya. Molt crust. Com M'estava la mirant un croqueta. vídeo i un directe d'aquesta gent, però d'ara. Vale? Jo els coneixia perquè Discharge és un grup que jo porto seguint de fa temps. Hombre. No, i a part perquè és un grup que, joder, que l'ha versionat tot Christus, que ja ho has dit tu, vull dir, versiona Machine Head, versiona Anthrax, versiona Carpathian, Metallica, diria que Slayer també. I, hòstia, són uns putíssims viejales. Si busqueu Discharge Live Concert 2019, clar, aquesta gent va començar a tocar el 77. Vull dir, no són de la quinta de l'Emi, però no estan molt lluny, tampoc, saps? Vull dir, i hòstia, i els veus sí vestits que com uns puncarres del copón. L'Emi no era aquest any, també? Ja, però l'Emi quan va va- començar amb Motorhead va començar, ja tenia 30 i alguna anys. Vull dir, Sí, va- era- a 20 anys tocant l'Emi, saps? Quan va començar amb Motorhead. Vale. Bueno, total, que veus això, que són, em sembla que és la formació original, perquè he vist estaven reunits la formació original, són uns putos avis vestits com si uns punks o uns grunys, saps, allò dels 80. Hòstia, fa bastanta gràcia. Ara, no és la millor qualitat d'imatge, però hòstia. El cantant té energia, el cabró. Sí, no, tots tenen energia, Vull dir, te'l trobes pel carrer i canvies de cera, el cantant, i si el veus així. Però bueno. No, són xungos, jo crec que són penya xunga, en general, però bueno. Jo trobo sorprenent que el cantant encara tingui veu per cantar, tio. I no hagi desenvolupat nòduls o alguna cosa xunga. Sí. Bueno, no sé, potser ha mort i ha ressuscitat diversos cops, Tio, Punk is not dead, ho sabies o què?
Sí, correcte. Vull dir, també té pinta que és el típic grup que ha canviat 15 cops de formació pel que estic veient per l'entrada a Wikipedia, Déu-n'hi-do. Ja. Segueixen en actiu? Sí. Hòstia, Amb una... joder. Sí, el 2019 diu l'Àlex que estaven fotent tralla ja estan encara. actius. Ole, joder. I sí, Dani, realment aquest ritme ara el tenim molt incorporat. Hi ha molts grups que el fan servir, és molt... A saco. Setmana que ve ja parlarem d'això, però amb bandes actuals, ja està. Jo no sé si és normal aquest gat que s'està atrapant. Tinc un gat que està posant per les parets gairebé. Segon. ¿Qué le pasa? Se ha roto el gato. Amunt, estava molt amunt, t'ho juro que l'he vist molt amunt. Jo no sé si... Què anava a dir? En primer lloc, Discharge, quan va descobrir la fórmula aquesta del tutupà aquest, després ha canviat de bateria o l'ha mantingut en totes les cançons? Es una tónica que la ha mantenido, bueno, sí, ha sigut una tònica que l'ha mantingut i ha sigut bastant influenciable dins de l'univers com per tenir una pròpia etiqueta dins d'aquest gènere que és el D-Beat, que és D de Discharge, beat de la bateria, del beat de la bateria. I jo... T'has cridat del cap, Me tengo fallado la cabeza, és dir, no, però... Holy fuck! Hòstia puta, no, Sí. jo crec que ha sigut molta influència, però jo què sé, jo no sé si hi havia altres bandes dins de l'underground que ja feien això i ha sigut influència, saps? Però a mi el que m'ha arribat de cultura, de documentació, és que aquesta penya va ser l'impulsor. Llavors no ho sé, però sí, jo crec que sí, que han sigut el Discharge. Mira't el vídeo aquest que et dic, que et molarà, el del Fenris. Fenris. Hòstia, l'hauria de trobar també. Fet, mira, us ensenyo una cosa, si em deixeu, comparteixo pantalla, només un petit detall. Veieu la meva pantalla? Són els membres que ha tingut aquesta penya, no? No veieu? Sí. Espera. Per a Wikipedia t'han de fer sí. un timeline amb aquest tipus de gràfic per veure qui va estar en quin moment. I tens tanta gent. O sigui, tens el doble de gent de formers que de corrent. Home, saps? O hi ha gent que ha estat en 2 o 3, ha estat en 3 etapes diferents, tocant 3 coses diferents, primer vocals, després drum i després guitarra. O sigui, ho ha fet tot el grup, saps? No sé, és molt versàtil, ho he trobat molt interessant, això, saps? A veure, pel que fan, tampoc fa falta aquí el Petrucci, saps? No, però és això. O sigui, el primer cantant després va passar a ser el baterista i ara toca la guitarra del Paliano. O sigui, que respon a la pregunta del Martí, que ja no canta el primer cantant, jo crec, saps? Ara tenen un altre... Veig que hi ha anys que no hi ha ningú, no? O sigui, van parar, van fer un parell. O que hi ha hagut coronavirus. També. Yo creo que el bajista es la Guerra Freda, ¿no? Lo más fuerte el herraje de la banda ha sido el bajista, ¿no? Porque es el que, bueno, aparte de que... El bajista hace poca feina, està allà... Igual es el puto... No, pero igual es el puto... No cal canviar gaire. Hostia, Martí, igual es el compositor de todo, ¿sabes? No lo sabemos. Sí, la banda sonora. És la mente pensante. Bueno, jo ja he acabat. Molt bé, Àlex. Espera, però abans de canviar, la veritat és que interessa molt el que has dit d'això del D-Beat, perquè està molt guai saber d'on ve... D-Beat, no? Sí, D-Beat, sí. D-Beat. Has dit D-Beat? D-Beat. Del D-Beat o de D-Beat o alguna cosa així. Ah, vale. El meu cap... Digimon! Em mola molt perquè de tant en tant sents cançons que poden ser inclús de diversos gèneres i trobes com es va expandint. Hòstia, tio, ara m'estàs aquí fotent... M'estàs recomanant. Per exemple, fixeu-vos ara en cançons quan escolteu, i si us en recordeu el que us diré ara, en un tipus de cançó, en un tipus de ritme de bateria que em mola molt, que no sé si té un nom o alguna cosa, que no m'ho he trobat, que és fer amb el pedal del bombo, fas ta. O sigui, fas ta, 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 ta. Sabeu què vull dir? Reggaeton.
Sí, Una mica sonava rotllo bastant a reggaeton. reggaeton, la veritat. Una mica... És veritat. O sigui, sí, exacte. Això, si no em vull interrompre i em callo ja. Digues. No. Això ho va dir el Dave Grohl a l'hora de gravar l'últim disc dels Foo Fighters, del Concrete and Gold, que va trobar un ritme que era que era, això és fucking reggaeton, però li va dir al productor que no, que això venia dels putos Beatles, una merda així. És un brainfuck molt estrany. Doncs mira, potser és una mica això. Sí, el que dius sí que té una mica de... Però és com no agressiu, però tirat endavant. És un ritme... Després per ser una cançó de diversos gèneres. Per exemple, la cançó aquesta de Ace of Base, la de All That She Wants, té, ja veuràs, posa-lo un moment... Té el ritme aquest que dic de bateria. Després també ho té, ara que me'n recordia d'això, la cançó de Ruby de... Com es deia? Ruby. Kaiser Chiefs? Com? Kaiser The Chiefs? Killers, o un d'aquests. Doncs tenen aquest tipus... No, Kaiser Chiefs no. No? Ah, no ho sé. No. Chicken fries? Sí, segurament. Gorgoroth. Us passo... Kaiser Chiefs, tio, és de Kaiser Chiefs, ho acabo de buscar. Ah, això, de Kaiser Chiefs, vale. Què has dit tu? Fish and Chips. No, Fish and Chips, sí. Dels Fish and Chips, tio. No me jodes. Fish and Chips, ara? Ja ho podeu buscar vosaltres, però també us ho passo per... Oh, yeah. No? Molt bé. Si us fixeu... A veure, què polles ens passes? Vale? Entro vídeo. Entro vídeo. Em vas a dir a 15 segons. Els oients estem escoltant el Dot She Wants de Ace of Base, un mític. Esto es rollo V40, ¿no? ¿Qué es V40? Los V40 eran unos tíos que intentaban hacer reggae. Feían reggae pop. UB40. Los de Red, Wine... Sí, clar. Sí, ara que ho has dit. Pues sí, el ritme aquest de bateria, aquí, clar, perquè com que és pop i tal, no sona gaire potent, però hi ha moltes cançons, i no me'n recordo ara, perquè estic intentant recordar-ho aquests dies, que fan servir aquesta fórmula de bateria, i deu ser molt usual, però en segons quines cançons queden molt potent. És com una power stance, allò... Jo què sé, ja ho buscaré i trobaré i us passaré més cançons d'aquestes, perquè és com una neura que tinc últimament. Deures per la setmana que ve, Vinga, per què no? Hòstia puta, són no deures, tio. No hay huevos. Excel·lent. A mi m'interessa. I ja està, el meu afegitó ja s'acaba també. No té res a veure, però jo estic viciat i bueno, per la gent més... El The Witcher, no? Per canviar a saco. Ace of Base. També. No, però estic molt viciat a música tipus Perturbator i... Oh, i també! Oh, grande, Gerard, no ho pensava pas. I retro dels 80 i tal, i la bateria aquesta que fa... Saps? Però que sona així, saps? Ah, vale, sí, rotllo, un break com molt de fondo, diguem així. Sí, però que sona... Però que sona com molt... És com afecta la bateria és de bateria electrònica, bàsicament, no? Sí. M'encanta. Sí, quina és la cançó famosa que té un break d'aquests així? Crec que la de... Pot ser la de Never Gonna Give You Up? No, estava pensant en la de Vigilantes de la Playa. Diria que la de Vigilantes de la Playa. La Phil Collins, aquella del... També. I remember... Do you remember? Bueno, Martí, on vols arribar amb això? Que tu... Sí, la de... Jo no, és el Gerard que s'ha d'aterrar cap al... Martí, torna. Però la teva aportació és aquesta? No. Gran aportació, Martí. Fins la setmana que ve. No. Això era... Vale, desconnectem-lo ja. Exacte, n'has de fer com un corresponsal, saps? Però Codonyà, Perpinyà, França.
Pega codronyon. Què ens portes, mestre de la música? No, això no us he portat. Era un afegitó, el que has dit tu, dels tipus de bateria, d'on surten i tal. Washington. Ahà. Sí, exacte. I et porto black metal. Crec que era el de Washington, com era, tio? Això m'agrada, tio. Washington. Washington. Bueno, van canviar, abans hi havia la Raquel, no sé com es deia aquella... Que tenia uns ulls molt curiosos, com morts, de fet. Tenia uns ulls morts, però no morts, era molt maco. Mòrbids. No, morts, Grim. morts. Després us passaré una foto, tio, els teus ulls morts. Bueno, què? Anem a la següent cançó o parlem Va, de vinga, TV3? va, aquí va. Continuem amb el punk o canviem intercalem? Jo no he portat punk, o sigui que... Doncs jo fot-li. Martí, tio, fot-li Black. Va, Martí, tio, que portes aquí pontificant una hora sobre no res. Vinga, ara et toca a tu. Punktificant. Hòstia puta. És un bon nom per un grup. I jo us passo aquest grup, que és el que vaig dir el d'això. Oh, mamà. Martí, se't veuen blaves les ulleres. Sí, perquè Ja ho ha dit. soc un personatge d'anime, mira. Martí, rula. No arriba. Vale? Oh, yeah. Xuperú. Espera, quin... Vale, clar. S'ha juntat amb el Isoplex. Sí, el de dalt. ¿En qué minuto? Porque son 40 y... Sí, pensava que... No, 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 poseu-vos Sí, en el... el segon Sí, link. l'ha passat en el... Comença... L'ha passat en un minut concret. No, no. Poseu el 34, que és la quarta cançó. Al 34. Doncs no, que m'has passat el 41. Sí, perquè és un tros El guai que... 34. Vale, Pausar ja ho en tinc. producció. Ja està, la quarta cançó. La profecia del caos. Has vist? Seus què era, tio? Sí, parlo abans de veritat. Sí, anava a fotre play jo. A la descripció surt el temps exacte. Correcte, he fet una de Correctament. la descripció. I de fet està guai que YouTube ha fet, no sé si ho ha fet ara o fa temps, però com aquesta divisió de cançons. No sé si us fixeu a la barra, Quina que barra. posa... Tio, a la barra de reproducció. Sí. Diu 1. March of the Dead Souls. 2. Basoaren Marmarrak. 3. All Wizards Cavern. No sé què. Això ho fas tu manualment. Això és la descripció, no? No. No. A la barra. En la barra de YouTube te dicen qué canción estás. A mi no em surt. A mi no m'ho diu. Diu, No sé, sí. amb el mòbil? Passeu-vos al Windows o alguna cosa, jo què sé. Ah, vale. No. Tinc tants adblockers i modificadors que vés a saber què... Ja, sí. Que no sé si estic a YouTube o si estic a una tenda d'animals. Correcte. Bueno, va. Vale, llavors, aquest grup Tu diguis, tio. es diu Elfor. Ah, però ja és el que vas parlar... És el del... Sí. Els bascos. Numen, no? És exacte. Vols dir-ho tu? Vols explicar-ho tu? És que pensava que em sorprendries amb alguna nou, saps? Bueno, el Dani també ens va parlar de l'altre, cabron. No li has dit vacil·lant, res, Que cabron. És broma. Que Continua. saco. Que interessant, Elford. El Dani té Per sorprendre el Gerard, l'has de posar coses de quan no havia nascut ell i punto, saps? O de quan encara escoltava Power Metal i aleshores ja està, saps? Punk. De fet, li vaig passar No. un CD de Power Metal aquesta setmana. Qui li passi un Sí, CD de Power estava Metal molt Jack, guapo. té tela. Siguiente semana, especial de Twilight Force y Dragon Force. Hòstia. Grupos he que acaben en Force. I Em va com es passar el deien, disc com de es deien Power i aquells... li vaig passar el de Twilight Force. Quins? Aquells... No, és igual, anava a dir una xorrada, però dic... Es broma. Coses de Martí, Power. perdona, tío. Va, fot-li. Home, si la gràcia del directe és això. Ens tarem uns als altres. Què estava dient? Ah, sí, doncs això, Elfor, ja ara no escoltis, no fa falta, no passa res. És un one-man project, o com es vulgui dir, com diu el Gerard, del teclista de Numen. Hòstia. Tant Numen com Elfor són dos grups bascos, el qual corrobora que l'escena del nostre país, Catalunya, i del país del costat d'Espanya, tenen aportacions bastant interessants i TV3 hauria de fer-se més ressò, per exemple. Segurament. És un crit a TV3, que sé que m'estan veient i escoltant, A la corporació. que sempre estan posant Mishima i Pany Cruanyes. els amics de les polles. Poc cruanyats. I el paio aquest va començar... O sigui, els seus inicis es movien entre el que és Black, així més atmosfèric, i, com es diu això, Dungeon Synth, que és, si ho sabeu, guai, si no us ho explico,
Dungeon Synth és com un gènere que s'assembla molt al Black, però és tot sintetitzadors i realment emula el que seria doncs, com una masmorra, una caverna, així com molt, jo què sé, una mica Skyrim, però rotllo mal. Ve de l'ambient o tenen similituds i ja està? Home, no. O sigui, jo crec que no. Jo crec que tenen similituds, però ara mateix hauria de mirar, ara que ho dius, per curiositat. Va néixer precisament amb Mortis, crec, a Dungeon Synth. Doncs mira, que hi ha tanta conya de Mortis. Clar, és que als 80 o així. Hòstia puta, tio. I, hòstia, està molt... No, hi ha moltes coses, està molt guai el Dungeon Synth, està molt xulo. Segurament influenciats pel grup de punk del Dani. Segurament vistar-se alguna a veure. Simplement li van treure el The Beat, després li van treure les guitarres, després van treure l'arrel i es van quedar amb els pianos típics del punk. Hostia puta, tío. Cuánto puto imbécil hoy. Toma ja, pa. I, bueno, aquest àlbum que us he portat, que escoltarem una cançó o almenys uns 5 minutets fins que arriba un tros que m'ha semblat curiós, està guai perquè torna el tio aquest torna a agafar el que és l'atmosfèric black metal, però ben fet, ben fet. O sigui, novament l'atmosfèric black metal pot costar una mica, perquè a vegades és com que es perd realment entre el paisatge que està muntant, hòstia, el tio que està tocant s'està perdent del pal, tio. No concreta els riffs o és massa... Jo què sé, li falta alguna coseta. Llavors, trobo bastant interessant el que ha fet ell en aquest disc i aquesta cançó, doncs, reuneix com uns quants riffs, però, o sigui, una mica diferents, però ben posats, la veritat. Llavors, poc més diré. Si ens està escoltant això, un saludo. Pues le damos. Segurament. Elfor és un nom basc. Em sembla que vol dir, no sé si era vagina o... Vinga, va, com vulgueu. No crec, Esto vaya patillada, ¿no? Pero, que no se está escuchando Gorka. ¿Gorka? No, me he dicho un nombre vasco al primero. Aitor. Em sembla que volia dir clítoris. De la ETA. Sí, exacte, segurament. No, Mayhem també vol dir clítoris. Són sinònims. Gora Elfor. Mayhem em sembla que vol dir Bursum, però no estic segur. Sí. Bueno. Vale? Vinga, va, li fotem? Va. No l'escoltarem tot, però ara diré quan parlaré. És aquest.
ojo Discharge aquí. Aquest se'm volia arribar. M'ha semblat molt curiós el canvi aquest, te juro. Molt Igor, plan, no? viva la fiesta de la gaita, ¿no? Un moment mago de Oz. No, un momento mago de Oz, ¿no? Tío, esto no se hizo. A cada programa ha de sortir mago de Oz. Oh, sí, està un petit. Pues precisamente Venga, va, esta ya parte está. es la que más me gusta, no es con gaita. Gaita no. O sea, el batería está así. Si esto fuera el directo, el batería está así. ¿Y cómo estaría el gaitero? ¿Sabes? Seria intentant que la bateria no el solapés. Está brutal esto es brutal, tío. Ojo, un moment, sí. Esto es genial, esto es de puta madre. A mi em cansa una mica la gaita. Hostia, pues esto es sour, sour, ¿eh? Sour, esto lo ha traído, tío. Sí, però no té res a veure. Sauro fa molt més suau, molt més fluid. No és tan saco. Viento y Black, esto se ha hecho. Muchas veces, y no digo que no me guste el viento y Black, digo que esto en concreto no me gusta. Sí que es verdad que vale, igual en la producción y la mezcla el viento ha sido bastante estridente. Exacte. És molt estrident i a part ve... Dic que si ho parem i comencem. No sé si esteu escoltant encara. Sí, Yo estoy escuchando todavía. Ah, Bueno, jo com ja està. havia entès que ho havíem de parar. Sí, per això dic. Què deies, Art? Lo que tú digas, Martí. Jo deies coses, però vull dir que comentem. Deia que just la part d'abans de les gaites m'encanta, però m'ha flipat molt. Que segurament és la part que menys teclats o menys guitarra amb aquesta distorsió que sona orga, saps? Té.
i potser per això és la que més m'ha agradat, perquè, no sé, són sons molt típics del Black Symphonic, no?, i coses així, i a mi em cansa una mica. Però en general és molt diferent a tot i, joder, s'agraeix una mica d'aire fresc al Black atmosfèric que acostuma a ser más de lo mismo últimament. Sí. I hasta aquí la review. Hasta aquí, xupar-la. Sí, jo quan l'he escoltat, o sigui, crec que és l'única cançó del disc que té la gaita, perquè no té molta presència. Però m'ha semblat curiós perquè és el que us deia, estava escoltant, o sigui, realment són com 3 o 4 riffs bastant diferents, perquè un és com més blackero, més rau, diguem, l'altre és tot més atmosfèric, saps? I es van com canviant i de sobte et fot la gaita. I, bueno, o t'agrada o no, realment a mi m'ha agradat, el Dani també, pel que veig. Sí, a mi també, I sí, és això, realment és una fórmula que no és que sigui molt innovadora, perquè Saur també ho fa, molts altres grups, amb més o menys mesura. La part gaitera m'ha encantat, tio. Sí, està guai. L'únic que sí que l'últim que destacaria és que es nota que és com bastant homemade, diguem, perquè Sí. el mix, la masterització, tio, el puto snare, tio, la puta caixa em rebenta bastant. No trobo que estigui ben triada la caixa, tio. És molt plop, o sigui, com molt Slipknot, tio, no sé com dir-ho, però... Hòstia. Per atmosfèric, tio, no l'he trobat tant, saps? Igual està gravat a casa, tio, perquè la producció del YouTube aquesta és bastant xusquera, però... Creieu que és ell que fa totes les pistes, creieu? O és que demana ajuda, diguem, als seus companys o alguna cosa? No sé si ho deu fer tot ell. A mi m'ha agradat molt. Ni M'ha agradat moltíssim. Però està molt guapo en general, sí. I fa una setmana que va sortir, o sigui que per això volia també portar-ho, perquè... Ah, mira. La promoció. La novetat. A mi el que m'agrada és que això, que no es fa passat pel que has dit tu, no? Que va canviant bastant d'estils i va mesclant força coses i hòstia, no se m'ha fet per res llarg. Una cosa a destacar és el puto logo. Probablement és el millor logo de Black Metal de la història. Ja ves, Hòstia, aquest logo, no sé, trobo una passada, aquest puto logo. O sigui, té tot de detalls, té un puto castell, saps? Vull dir, té armes de tortura medieval, té cadenes, té un puto box. O sigui, no sé, m'ha flipat bastant. És un detall. Normalment només són branques, saps, aquelles esparcides del bosc, i aquest té més elaboració, no? Vull dir, una miqueta... Nargarov també feien servir un logo també amb les... Claro, te has centrado solo en el logo. Es como, sí, tiene árboles... Sí, de la música m'importa una merda. Armas, un castillo, té tot, sí. Bueno, ok. No, perquè la música d'això... I després és veritat el que ha dit el Gerard. Estava buscant un collons, dic, jo aquest organillo ja l'he sentit i m'ha recordat molt això, els inicis del Simfònic, no? O sigui, primers àlbums de Dimmu Borgir, inclús de Cradle, saps? Vull dir que... Totalment, sí. Aquest soroll. Però, clar, a diferència d'aquests que ho van fer evolucionar molt més i per tant ho utilitzaven molt més, aquí ho he trobat bastant més subtil. Bueno, un passajero, vull dir que realment és un CD que jo podria escoltar. T'anava a preguntar, tot el CD és similar en estil o és que aquesta és la cançó més diversa? No, l'he escoltat 2 o 3 cops i et diria, pel que recordo, menys la gaita, és bastant semblant. La primera té una intro molt atmosfèrica, així més típic, i després va creixent i ja li fot tralla. I la segona i tercera, bastant tralla i bé. No, el nivell es manté, vull dir, tant si us agrada com si no, el nivell està allà. Vull dir, pot ser un nivell negatiu o positiu, però la ratlla es manté, diguem. Mola. Molt bé. Ja està. Molt bé. Anem empitjorant, tema temps. 1 hora, 2 cançons. Vale, passa que és per... Hem començat una mica més tard. És veritat. No, és veritat. Vols anar tu, Gerard, o passo jo? El meu és molt tranqui. No sé què portes. Doncs acabem amb el teu i així ja desconnectem. Sí. Vale? Doncs vinga, us passo aquesta cançó. Una cançó que es diu Amor Vincit Omnia, que crec que es tradueix com l'amor guanya sobretot. Val? Sí. És el grup aquest que és Mustang Kun Lapset, que al Martí no li va agradar perquè ha escoltat una cançó, bueno, la Icarus, que jo no la tenia molt ubicada,
me l'he escoltat i és veritat que és bastant més death metal que el que és aquest CD. No tinc ni puta idea. He buscat història, anava a preparar una història d'aquest grup i m'he trobat que la Wikipedia està només en finlandès. Per tant, si voleu, us llegeixo la Wikipedia en finlandès, però podem passar olímpicament també de fer-ho. Vale? Jo vull que me la llegeixis en finlandès. Sí o no? Vinga, va, no hi huevos. I si et pots espullar, Ho he seria provat encara abans, millor. Com? Si et pots espullar, encara seria millor. Mentre ho llegeixes. A poc. Has de fer aclaracions en anglès amb pronunciació finesa. Espera. Mustang Kun Lapset, vale? És que clar, jo probablement ja no pronuncio bé. O sigui, ho he trobat en l'Enciclopèdia Metallum, només posa una cosa que vol dir Children of the Black Moon en finlandès, i ja està. I és tota l'aportació que porta... Però va, intento llegir aquesta merda, vale? A veure què us sembla. Mustang Kun Lapset on suomalainen dark metal yte joka perustettiin Olassa vuonna 1993. No sé com es diuen els números. Mustang Kun Lapset ensimanen... Veja el club que porta el cor. Però estàs llegint en finès. You are the greatest... Kunnes jo pujo demo sialsi 3 kappaletta ja yksi niistä soitin iällä. O sigui, jo espero que... Merci. M'entrarà de tot. Ho has pronunciat bé, eh? T'has equivocat en una paraula que en comptes de dir vagina has dit penis, però bueno, és igual, no passa res, per la pronunciació. Probablement, sí. Bueno, no sé, el meu finlandès és bàsic, saps? No arriba molt enllà. On vull arribar? Aquest puto CD, doncs, evidentment, també el vaig trobar segurament per la playlist famosa de Black Metal Focus, ¿vale? Si no, o no ho sé, no tinc ni puta idea, no sé ja d'on surten tots aquests. Però fa temps que el tinc per aquí, és un CD que he posat a una playlist que tinc jo que es diu Binge Listening, que és bàsicament els CDs que em molen, me'ls poso per anar-lo escoltant molt. I m'agrada perquè de tots els CDs que tenen aquest potser és el més variat. És veritat que és un grup que ells es defineixen més com dark metal, perquè tenen black, tenen pagan, tenen folk, tenen death, tenen alguna de progressiu. Hi ha una cançó que comença amb sons discordants aquells i dic no la posis perquè si no ja mates el Martí, però si us interessa és la de Sudenilma, comença amb uns sons així. La vaig a posar. Perdona un segon, només per posar-la, però... Quina posem? Amor, No, posarem la d'Amor, Vinci Domnia. Però el que passa que he de dir, potser la cançó que més m'emmola del CD són aquestes dues, no? Però la d'Amor, Vinci Domnia, la putada que té és que té com una intro d'1 minut. Aleshores, haurem de passar una miqueta a la intro, vull dir, si voleu l'escoltem igualment, però quan passa de la intro crec que és un temazo i, hòstia, no trobo grups en aquest estil que et vinguin ganes de cantar el puto chorus, saps? Vull dir, realment, les cançons, no ens enganyem, les cançons de Black i de Pagan i tot això, no cantes els estribillos. Però mira, tio, amb aquest, hòstia, he trobat que té un estribillo pegadizo, no és xissi, però, no sé, l'he trobat bastant èpic. Escoltar-la ja, tio! Skip! Que la vull escoltar ara, tio. Vale. Quiero cantar estribillos. Ja, és veritat. Quin tema era? Spoilers. La d'Amor, Vinci Domnia. Vale. Després comenta, si vols. Així no fas spoilers. Vinga. 3. Doncs el que deia, hi ha una intro d'1 minut, no sé si voleu la passem o no, però... Tranqui. Que nos metan en ambiente y a tomar poc. Vinga, va. És com un slasher, no? Sí. És influència de Disc Charts, també, vull dir. Sí. La part de Dungeon, sí. Sí. Que el Turbator aquí està tothom aquí dintre. Està fent-se una festa, en 3 notes. L'obsessió de les 3 notes l'altre dia igual. La canción que has puesto antes, Martí, tenía 3 notas. Ya. La siguiente frase del verso del estribillo tenía una nota más. Ja. Era como... Curiós. Com Sí, és veritat. Ben fetes, però sí. Bueno, això comença.
Ghostback. Casi. Se viene, se viene. Sí, és cançó de festival. Arriba Carlos el break y esta parte. Espera. Sí. Ja podeu parar. Falten 20 segons. ¿Verdad? Yo la había parado, tío. Pues eso, no sé com hacer... És la cançó com la més happy del CD, probablement. Després hi ha Sudenilma, que és la cançó que està més dissonant, que té molts tocs de trash, em recorda... Té molts moments Metallica, per exemple, però tota la resta del CD doncs, hi ha molt Moonsorrow, hi ha bastant Cacho de Black, vull dir, trobo molt... O sigui, un CD com molt... Hòstia, toca molts gèneres i crec que queda bastant complet tot plegat. M'agrada molt, m'agrada sentir-ho. I té una balada, inclús. O sigui, que té de tot, saps? I té música èpica. No sé, crec que és un CD que mereix la pena escoltar-lo almenys una vegada. Bé, allò que dius, hòstia, vaig escoltar el CD. Té pinta de donar-te moltes sensacions. Però, bueno, no sé, m'està agradant bastant. Cap cançó en particular em destaca. Potser aquesta és la que... Aquesta i la de Sudenilma és la que més m'agraden. Amb el benentès que no són... Dic, perquè jo no soc molt fan del pagan ni del folk, no? I té bastant pagan i té bastant folk, el CD en general. Igual dic, hòstia, potser perquè és molt variat, m'agrada la mescla. Què us ha semblat? Jo és el típic àlbum que... Bueno, àlbum, almenys si les altres cançons són similars, vull dir. Sí. És el típic àlbum que potser fa 10 anys ja hagués escoltat i m'hagués apassionat. Saps? Quan escoltava més viking, folk i pagan i aquestes coses. I sobretot coses més felicianes que ara, que tot és depressiu i muerte i... Però...
True Norwegian. Que va. True Norwegian Islands o què en vas? Que va, en absolut. Jo de True no tinc res. North I això... Caris, Black Metal. Però està guai, està guai. El que passa que, clar, és el que dic. Abans, possiblement, aquests puntejos de pim, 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 doncs m'haguessin encantat i ara és com, quina mandra, saps? però això va a gustos. Vaja, em treuen les ganes de suïcidar-me, saps? Sí, és com, per què, saps? ¿Dónde están las rosas? Ai. A mi m'ha semblat... Per una banda, estic d'acord amb el Gerard, que potser fa uns quants anys sí que m'hauria entrat molt millor, però per altra banda no se m'ha fet pesat. M'ha semblat curiosa la barreja, com el que dius tu, tant de gèneres, com d'estils, com de grups. Tu has dit Montsorrow i realment sentia molt de Montsorrow. I també, per exemple, un grup que es diu Calma, o com es digui. Sí, Calma, sí. Però més calma, precisament. Calma. Sí. I... Bueno, pel component aquest melòdic death que té també, no? Suposo. Sí, i per la veu aguda i greu. El riff de guitarra és molt folk i està molt bé. Jo no crec, no sé, enganxa. M'ha semblat curiós, no està mal. Escolteu el CD i et dic, Martí, de Icarus és que és veritat, és bastant death metal, bastant planeta, però posar el CD crec que té bastant... Sobretot la segona, potser la segona i diria que la de Haxi, que és l'antepenúltima, són les més blacker, perquè ens entenguem. No, li fotré una escolta a tot el CD, a veure què tal. Sí, això no... Sí. I... No, m'ha semblat bastant correcte, bastant curiós. I realment, jo tinc una playlist, per exemple, que és en grups rotllo... Bueno, ara potser ho veig molt separat, però Calma, In Flames, no sé què, i ho podria fotre allà i ho escoltaria, saps? O sigui... Hòstia, jo no podria mascar un In Flames, això. Clar, In Flames i aquest grup potser seria com el més allunyat, saps què vull dir? Clar, Calma una miqueta passaria pel mig, no? I dius, bueno, ja. I no sé per què vaig ajuntar In Flames i Calma, però bueno, això ara no me cuento. I quan parlaves de coros... Sí. Com es diu la llista? Coros nets. Popurrí 1. Es diu... Espera, perquè em sembla que potser la vaig esborrar. Ah, no, la vaig acabar ampliant. Espera, a veure, que ho tinc aquí. In Flames, Calma... Ah, ja està. Sí, ja està. Ja està. Bona llista. No, i tenia més grups, però... Això ho vas fer perquè no volies saltar d'un grup a l'altre, no? Volies tenir-ho tot al mateix. No, t'ho juro, tinc diverses playlists que són només de 2 grups perquè considero que casen molt bé. Per exemple, Creator i Arch Enemy són 2 grups que m'encanta escoltar-los junts. O Mastodon i Machine Head, m'encanta escoltar-los junts. Doncs aquesta és la idea també de la playlist. Hi ha grups que casen molt bé, saps? Exacte. Ben vist. I, doncs mira, potser serien 3 ara. Els podria fotre tranquil·lament. Què en penses tu, Dani? Com ho has vist, això? Bueno... No estava escoltant, no? No, sí, estava escoltant. Pero yo creo que semana que viene podríamos dedicar un poco al rollo pagan, ¿no? Con el metal. ¿Qué me pone? Pero más tirando a la vertiente metalera, porque si ahora nos ponemos a meter Nidland o Fordham o una mierda así, igual somos unos... Pues lo que os traigo yo va en la línea. Pues ja està, ja podem fer l'especial avui, saps? Ja. Vale, no, ja està. Perdó, no, la setmana que ve ja... Sí, jo portaré alguna cosa, Dani, d'això que dius. O sigui, paguen Black, dius, o paguen normal? Setmana que ve aniré per Black, però Black muerte. Vale. Hi ha Black Vida? No. Potser sí, no sé ara... Bueno, hay Black Vida. Los Violet Cold. Black Cristiano, tío. Sí. Ah, bueno, sí. Bueno, el White Metal, no? Que li deien el White Metal. Ghostbath i Violet Cold, saps? Un grup de Black que trobo que sempre a... Death Heaven.
també, però un grup que trobo que ha radiat molt positivisme sempre ha estat Valendas, tio. Hòstia, no es conec, tio. Pues Uah, fa mica que no escolto Valendas. és un grup d'Atmospheric Black d'Indonèsia i hòstia, és raro perquè fan un black atmospheric però que sempre té un destello de positivisme, de com melancolia, però que ens en podem sortir, saps? Com O com ara ens en sortirem. Sí, ens en sortirem. Todo irá bien, Com els ¿no? Manel. Com Sí, els Manel, sí, sí. Hòstia Sí. puta, tío. No digas eso Hòstia ahora. puta, tio. No, però ho fa molt bé, Dani, t'ho recomano molt. Quina ràbia, tio, El primer aquest àlbum, eslògan. sobretot. Ja et passaré un tema. Bueno, Gerard, quedas tú. Vale. Vinga. Mira, l'última cançó, Anar a dormir. en episodis anteriors vam acabar amb una història, no? Doncs jo també dic una història. Va. Les xapes que porteu. Glossans. Sort que ho hem reduït una cançó perquè si no estaríem aquí fins... Fins dimarts. Vinga, A veure com m'organitzo perquè tinc aquí els apunts. Hola, hola meva. La tesis doctoral de Gerard. Que la xapa pot ser èpica. Bueno, No. también hay que decir que esta semana ha sido el cumpleaños de Gerard. Sí. Sí, Sí? vale. Ah, és veritat, coi, sí. Vale. Em sabies d'un cantant o alguna cosa? Sí, el Gerard Pla, tio. Gerard Pla, imbécil. Anyway, pues jo us porto un grup seguint l'estela de l'episodi anterior, no? De com si portéssim 50, saps? Però en episodis anteriors us vaig portar un split que em va encantar i no es va fer famós. És d'aquestes coses que passen, ho escoltes molt i ningú més ho escolta i ahí se queda. Molt bo, tio. Pues, Buenísimo. No. Espero que algú s'hagi escoltat les altres cançons perquè són tremendes, de l'altre split. Però bueno, avui us porto un altre recopilatori que em va apassionar i aquest any fa 10 anys que va sortir. I és un recopilatori que incorpora un grup que vaig conèixer gràcies al recopilatori que es diu Syben, S-Y-B-E-N, Syben. I el grup sorgeix de que un bon dia un tal Andy Koski Semens, no farem bromes del que Sí, a més s'escriu tal qual. I a més a alguns llocs està sense el Koski i he decidit posar-lo per... Semens? Sí. Bueno, doncs un bon dia aquest tal Andy va decidir abandonar la seva regió natal d'Anglaterra per anar a viure a Finlàndia. Andy és una persona molt activa en el que és l'escena Doom, no? Ha tocat en molts grups de Doom. Jo no sóc un gran entès, però els que sí que he pogut reconèixer una mica són Moss, Esoteric, Panthesis, que és un grup que porta membres de Clouds i altres grans noms del Doom, que segurament em deixo perquè no hi entenc. Però bueno, i un cop va anar allà, a Finlàndia a viure, va conèixer i va col·laborar amb el multiinstrumentista Alask Tolonen. I em direu, qui és aquest Alask Tolonen? Bé, doncs és molt conegut dintre el neofolk per tenir una banda que es diu Nest. Nest és una banda que té molts àlbums i que es basa en l'ambient i el neofolk a partir d'un instrument folklore finlandès que es diu kantele, no sé si us sona, o kantele, no sé com es pronuncia, sí, que és com una arpa però que es posa a la falda i toques així. I bueno, el multiinstrumentista aquest, o instrumentalista, o com es digui, tenia aquest grup i va composar diversos temes bastant més foscos del que són habitual. I per no mesclar-ho amb el seu grup, que ja tenia un sortit d'àlbums molt positius, molt felicianos i tal, va decidir crear un altre grup amb aquest bateria i cantant de Doom. Llavors, el 2009 van treure una demo
I un d'aquests temes va arribar al recopilatori que us porto avui. El recopilatori es diu Whom the Moon and Night Song Sings. Vale? És un recopilatori que va treure el segell Prophecy Productions. Prophecy és per si no ho sabeu, o per qui no ho sàpiga, és la discogràfica per excel·lència del mundillo nostre, de l'avantgarde, el post-black, tot això. Per exemple, el grup que va portar el Heron al primer programa és a Prophecy. Els últims àlbums Unrequited són de Prophecy. Sylvain són de Prophecy. Etc, etc, etc. Un etc molt llarg, que no acabaríem mai. Bé, doncs el segell va fer un recopilatori de neofolk obscur amb molts grups. En total 20 grups. Cada un va portar un tema, excepte Les Discrets, que va portar 2. Però bueno, en el recopilatori podem trobar grups com ja he dit, Les Discrets, October Falls, Empyrean, Bali, Ulve... Sí, bueno, és un totxac. Són algun? Rings Home. Sí, i jo en aquells moments era molt fan d'Ulve, Ulver per als espanyols, i... No et pronuncia la R? No, ho he buscat, ho he buscat. Oh, hòstia, no ho sabia. Sí, Ulver. Tota la vida, merda, ja. Sí, Ulver vol dir llop en noruec. Segur que no vol dir vulva. Bulber. Vulva. Bueno, doncs res, ja està. No tenia una tesis doctoral, però m'havia d'apuntar les coses perquè se m'obliden. No, però un TFM sí, tio, joder. Bueno, no sé, espero que us agradi. És l'últim tema d'aquest recopilatori i és un recopilatori que m'encantaria ensenyar amb el vinil, però no el tinc perquè des de que m'agrada que aquest vinil no ha baixat de 150 euros a Discogs. Hòstia puta. No, tio, amb el que cobres, saps? Vull dir que... Bueno, aquí està el link. La cançó es diu How Fair the Gods. Ja notareu que a la cançó ja s'hi nota el canteler, l'instrument aquest folclòric. Dale, dale. I llavors, quan em digueu, fem 1, 2, 3. 14 minutazos. Sí, són 14 minuts, un altre cop, ho sento. Però... Igual, si va a ser dark folk, pa dentro. No, però m'ho he preparat. Farem els 3 primers minuts i després saltarem al minut 10:45. Sí, senyor. Molt bé, molt bé. M'agrada aquesta precisió. Tu mandas, tío. No t'ho diguis, tio. Vale? Sabes que este rollo a mí, yo... Sí, podríem estar. El que passa que ja és una mica tard, també, no? Okay. Però sí, és una cançó que mola molt veure-la del tirón perquè és la típica cançó que va creixent, saps? No t'adormis, Martí? No. És la típica cançó que va creixent, va portant elements a poc a poc i, bueno, a mi... Palla. Em té enamorat, sí. Doncs quan vulgueu. Ui. Ya está, ya entro en batalla.
Pues pareu, Per què? perquè Ah, vale. l'Àlex vol. Però no havies dit tu, Martí, que no. No deia perquè 14 minuts està molt llarg, tio. O sigui... Vale, No, sí. O sigui, jo dic de no deixar-la, però els talls que havies dit tu. Poseu el minut 10:45. Després ja m'escoltaré, que està molt xula. 10:45. Sí. Ha evolucionat? Pregunta innocent i sincera. La cançó evoluciona del minut que hem deixat fins ara? Bueno, Sí que evoluciona. El clavicèmbal aquest. Va creciendo. Tengo que decir una cosa. Lo diré al final. Me encanta. Vale, pues ya la podem deixar aquí ya. Sobre todo los sonidos ambientales. Ojo, viene el teclado otra vez. Clar, jo havia entès quan tu deies la deixem, o sigui, si la deixem sonar, Martí, deia no la deixem sonar, saps? I per això he dit, saps? Jo havia entès al revés. No havia entès com la deixem. És igual, jo entenc que no és una cançó per tothom i tal, però no sé. Jo havia entès si la deixem de banda o si la deixem estar, saps? ¿Estamos todos aquí por el pan folk o no estamos? No, estem per la música en general. Ya, pero este género nos gusta. Depèn del mood que tinguis, pots aguantar 14 minuts o no d'això. Bueno, mi mood, siempre que pones esto, sí. De hecho, esta canción la tengo hace 2 años en la playlist de Pagan Folk porque tú me la pasaste. Wow. Sí. Brutal. Y de hecho, si accedo al álbum del artista, solo tiene esta canción y este álbum el artista. No nada más. Ah, vale. Pensava que la playlist només tenia això. No, porque yo con Gerard, desde que nos conocemos, bueno, él me introdujo en este estilo y siempre nos pasamos estas movidas. Y de hecho, o sea, tengo esta canción ya puesta en la playlist. Y me hace gracia porque me hace pensar de que cómo serían las bandas antes de los samplers, porque esta gente está utilizando sonidos ambientales, en plan, que si cuervos, que si ramas... Sí, que molts animals he vist. Sí, exacto, es como... Molt Nocturnal Mortum, ¿no? Sounds of Nature y todo eso. ¿Te imaginas? Algún miembro se pira de la banda en plan, mierda, nos hemos quedado sin solo de ranas, ¿sabes? Sin solo de pinos rompiéndose. No, tío, esta canción es brutal. O sea, me hace entrar como todo el Pagan. Me mete en un bosque lleno de espíritus y de animales, ¿no? Me flipa, me queda absuelto siempre con este rollo. A mi em passa el mateix. Me'n vaig i ja està. I ahí me quedo. Dejo mi cuerpo físico, me voy a lo astral. Sí. Me pasa con este género siempre, tío. Siempre. Molt bonic, tio. Sí, ho trobo molt, molt interessant d'explorar, tio.
Jo no coneixia i... Ya, tío, pero ¿cómo podemos explorar cosas de esta gente si solo tiene una puta cosa hecha? No, és molt difícil. Vull dir, jo ho he intentat de mil maneres i tenen Bandcamp i pots escoltar-ho d'allà, però, bueno, crec que l'últim àlbum és de 2017 o alguna cosa així. Però, bueno, podeu escoltar per allà. Però jo recomano molt el recopilatori aquest, perquè escoltes, per exemple, la cançó de Ulve i no sembla el grup, saps? ¿Cómo se llama el recopilatorio? Depèn del link et porta allà, no? Sí, el link et porta el compilation. Sí, Tío, no, porque el link Que em té porta 19 al... cançons. Vale, ¿no? sí, perdón, sí, me lleva al recopilata. Mhm. Hostia, pues aquí hay bandacas, ¿eh? Bali, sí. Ulver... Imperium. Sí, jo només coneixia Ulver i Empyreum, Bueno. no. Empyreum també els coneixia. I Però la resta no conec ningú. pues, Les Discrets és un grup que fa un avant-garde black molt guapo. Molt Em costa guapo. una mica, les disquets, però... A mi m'agrada molt. Són No, grans. vale. Hòstia, Empyreum, això... Hòstia. Ah, sí, el Song of Moon and Misty Fields, aquest era un CD que tenia jo fa molts anys. No és el meu estil, però he de reconèixer que m'han vingut ganes d'escoltar-me tot el puto recopilatori aquest, perquè estic buscant més cançons d'aquest rotllo per quan curro a nit, saps? Bueno, Pero pues aquí tenemos un hombre más que se vendrá a Manchester a ver a Guardrona. No, més que res això, perquè busco posar-me música que no sigui molt canyera, però que sigui d'aquest rotllo que t'envolta, no? Que et dona com un ambient, no sé com dir-ho. I potser és aquest, l'estil. No m'ha interessat mai molt la música tranquil·la, però és veritat que ara tinc una època de vida que necessito més aquesta pausa mental i, bueno, ja he dit, depèn del mood, depèn de mil coses, tio. Jo últimament estic pujant molt al terrat a prendre el sol, llavors em foto això i ahí me quedo, saps? A mitja hora de volta. Prendre el sol no és molt true, No és North Caris. Ja he dit al principi de l'episodi que no et dit res de true, jo. Ahí es true, tío. Pues, caballeros, aparte de quemar iglesias, voy a quemar unos fogones. Vale. ¿Has fruto las croquetas? Ya pensaba que había sopat. Sí, bueno, me las han traído antes y me he comido 3 croquetas, pero tengo hambre. L'aperitiu. Oh, yeah. Croquetes. Bueno, doncs, no ja dic. Bé, guai. O sigui, li fotré una escoltada d'això. O sigui, que si teniu més recomanacions d'aquest estil... Si pot ser sense clavicèmbal, que és un instrument que em costa molt. O sigui, els organillos aquests baratos... A mi m'encanta el clavicèmbal, tio. Hòstia, i els organillos aquests del pal goticucho, saps? Vull dir que es fan servir molt. És un instrument que em costa molt. Així com tu ja ho tens amb les gaites, jo ho tinc amb els teclats aquests d'òrgans, clavicèmbals, totes aquestes mogudes que són tan... Òrgans! No sé, tot i em sembla molt, no sé, massa... Molt rotllo Iglesia, saps? Vull dir que massa... Tio, has de connectar amb aquesta merda, Ja, bueno, però hi ha altres maneres. Ja, tio, t'has de dir que te'n vagis a l'església. El pagan folk, el ambient y el pagan me gustan y no me gustan, pero este instrumento no, coño, es el 80% de la canción. Home, no, jo he vist que ha aparegut cap al final, no? Quan hem fet el salt, ha aparegut, al principi no estava. I grups com Guardruna, Forndom, grups així no tenen clavicèmbal d'aquest. Ya. Bueno, yo tengo que decir que de este rollo ahora estoy muy enganchado al último disco de Danheim. ¿De qué? De Danheim. Doomheim. Me flipan. O sea, creo que es lo más... No sé si l'he escoltat jo l'últim. Buah, ambienta todo. O sea, todo lo vuelve muy épico, en plan, me voy a limpiar el culo. ¿Sabes? Es flipante y me traslada a otra dimensión. El Fordham, el de último de Fordham también. El de Needland me ha parecido muy raro, ya lo dije antes. Porque,
Hostia, es que... Jo tampoc l'he escoltat l'últim. ¿Sabéis esas partes de Heilung que es ritual 100%, que es alguien dando la chapa muy fuerte Bueno, sin nada de musical, simple es És que això recital? això crec que es pot fer malament, però bueno. És que crec que la noia de Nitland va aprendre a fer el cant aquest, com es digui, no? I llavors va ser com... Ho he après, doncs ara ho exploto. Saps? Com quan aprens una paraula que la dius cada 2 per 3. ¿Creus que és algo que funcioni en un disc? Que no és millor deixar-ho pel directe? Que fot el disc, el tema que sigui... El rotllo musical deixa't pel disc. Si vols fer ritual... Però Nitland sempre ha sigut rotllo xamànic i tal, de la Sibèria. Tio, però... No, bueno, igual sóc jo, perquè jo no crec que sigui el target de gent que es posi això per escoltar-ho, en plan, la xapa xamànica, saps? No, però aquests ho fan molt, Nitland. Ja, i ho he descobert en aquest puti últim disc. Que hi ha 4 cançons que molen i 8 que són... La tia crida rotllo, aquest crit que fan totes les ties de Neofolk. Allò que fan, saps? Sí, tio, però sense cap... Sin nada de música. Sin nada de música, solo hablando. Ah, no hi ha ni música, ja. No, i bueno, hi ha un pou. Bueno, jo ho escoltaré i et diré la meva impressió, però... Ja tenim deures. Em xoca tant que el Dani li moli aquest estil de música, o sigui, venint, em fots discharts, em posa aquí hardcore punk de Barcelona i de cop i volta, pam, saps? Et passes al folk aquest Tio, m'agrada molt, m'agrada infinit. Sí? Ja, bueno, Contrast, soy un melómano, jo què sé. M'agrada molt, vale, tio. la setmana que ve portaré blues i ja està. Vale, fet, tio. Ho anava a fer aquesta setmana per connectar amb el Pol Pena, vale? Que jo vaig mencionar la setmana passada Towns Pensat, que ningú coneixia, i dic, hòstia, doncs igual el porto la setmana que ve i porto un blues allò. Porta l'Startup Grind, tio. Qui? Si está no, muerto. Perquè està mort, també. Està mort. Towns Pensat i el Pol Pena. Igual puedo girar la tortilla y del black paso a la black music, en plan, traigo cosa de África. Pensava que es soul i tal. No. Eso es muy mainstream. Puedo traer folk africano. Pues poca broma, que segueixo una pàgina al Facebook que es diu African Metal, que cada mes posen un top 10 i flipo, amb els grups que tenen. African Metal? Jo escoltava un grup de Kènia, que però era punk. Em va passar a la Startup Grind de Nairobi i em va dir, escolta, això que et molarà. I, hòstia, està força bé, tio. Una miqueta raro, però no me'n recordo com es deien. Interessante. De mèrit, sí. Bueno, pues deixem aquí la gravació o què? Vale. Vinga. Le doy a l'stop. Deixem que el Dani vagi a sopar, pobre. Salut i metall, com diu el Rafa Bassa. I puta Espanya. Tio. De Busguard.